Hola, sóc Jordi Trull, la televisió és cultura, amb Joel Díaz. La televisió és cultura, amb Joel Díaz. Jordi Trull, la televisió és cultura? Ha de ser cultura, i crec que ho és bastant. Un plaer culpable televisiu. Per exemple, m'agraden aquests programes de Mi vida con 300 kilos. A la presó posava molts programes d'aquests que et desconnectessin de la realitat de fora. Mujeres asesinas, asesinatos sí. En Navidad. Ara t'imagino a tu veient allà a la presó Mi vida con 300 kilos. No em negaràs que té una mica de cosa còmica, eh? Una mica de... sí, sí. ¿Es usted socio de Òmnium Cultural o de ANC? Jo soy socio de Òmnium Cultural, de Càritas Diocesana, de la Fundació Catalana de l'Esplai, d'Intermón Oxfam, del RAC, també. Et felicito que en un moment així encara tinguis ganes de vacilar al personal. Jo crec que vas fer la definició arquetípica d'un convergent, no? Esmentades, no sé lo que significa, a lo mejor usted... Citades, perdó. Un fiscal que t'acusa amb un sense paper... Entendre sense entendre el paper. Els ciutadans de Catalunya no són ovejas. Alguns independentistes sí que s'hi van sentir una mica tractats com ovelles. Nosaltres ho vivíem al revés, eh? Vosaltres us sentíeu ovelles, també? A nosaltres ens sentíem empantats, vull dir... Va ser d'una intensitat aquells dies que de cop i volta, pum, pum, i s'acaba que es tanca una cel·la d'una presó, no? Jo vaig llegir fa temps que el teu indult estava condicionat al fet que no cometis cap delicte greu en els pròxims 6 anys. Sí, sí, sí. Una merda d'indult, no? Sí. Tens clar que és un delicte greu i que no? Jo, com a advocat, ho tinc clar. Llarena té clar que és un delicte greu. Marchena, clar, perquè una cosa és el que diu el Codi Penal, l'altra és com ho interpreten ells. Però si delicte greu és posar urnes i que la gent pugui votar, doncs no et dic que no repeteixi aquest delicte. Vaja, m'encantaria. Però que això ho pot veure el Llarena, i ara tenim un problema, eh? No en tenim cap. Bueno, igual és apologia del terrorisme, no sé, perquè aquesta gent va així. En tot cas, ho ha dit ell, eh? Jo no tinc res a veure, eh? Per favor, sisplau. Carles Puigdemont va ser a Catalunya fins al vespre del dia del debat d'investidura. Tu hi vas tenir un paper important, no? Vaig ser-hi tota l'estona amb el president. Bajó del escenario, se quitó l'americana y se puso un sombrero de paja. Barret de palla, sí o barret de palla no? El president en cap moment es va posar el barret de palla. I tu? Una gorra. Perquè els que som d'aquests que quan vas a la perruqueria dius afeitar i passar la velleta, doncs... Llavors, feu aquella mena de 13-14 allà darrere l'escenari i us foteu en el cotxe que era d'aquesta parella, que era un mosso d'esquadra, que anava amb cadira de rodes i el conduïa la seva dona. Fins aquí vaig bé? Bé, jo detalls d'aquest, de qui era, no els dono, perquè com saps... Però dóna'm algú que no li diguessis al Basté, tu, que això és mitjan públic, eh? Jo obro la porta, hi ha la cadira de rodes, tanco i pujo darrere. Et fots a darrere. Allò m'ho he d'imaginar com una fugida de pel·lícula a tota hòstia. No. No. Jo em vaig posar malalt. Anava lenta la noia que... La que es posava amb àmbar parava. El primer se va, es posa amb àmbar i para. I posa música, i pensava... Com que música? Bueno, els segadors, suposo. No hi haurà ni una multa de trànsit en aquell cotxe. No feia falta córrer per atrapar el cotxe, és a dir, ningú va córrer darrere del cotxe. Los Mossos d'Esquadra, que lo persiguieron a pie, le perdían entonces la pista. I no els vam esquivar. Si vam anar, perquè anàvem cap al carrer Wellington per anar cap al Parlament, i allà uns Mossos ens va dir que no podíem passar, que tiréssim cap a... Bueno, clar, no ens van conèixer. Vidres tintats. Els del costat portaven... Saps allò pels nens que no et toqui el sol? Sí. Jo ara estic sentint un convergent enfotent-se'n dels Mossos. És que és el món al revés. Però jo dels Mossos no me n'enric. No te n'enrius en públic. Els de l'APM em van contractar a canvi que jo acabés les entrevistes fent una mica el gilipolles. Que sigui el cas, no te'l faré posar, me'l poso jo. Jo, si vols, me'l poso, perquè jo vaig... Porta cap aquí el burret, vaja. No, un dels millors moments de la meva vida és quan vaig travessar Catalunya a peu per donar les gràcies a la gent de tot el que has vist de la presó. Sí, ho recordo. Però anava amb calça curta, una samarreta i un barret com aquest. Ara em renyaran, perquè ara la meva imatge deu ser deplorable. No, home, ara hem de fer veure que conduïm un cotxe a tota velocitat per la Nacional 340. No, aquest dia no portava barret. Aquest dia ja t'he dit que anava amb una gorra. Jordi Trull, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs ha estat una entrevista que se m'ha fet molt curta. Ara m'hi quedaria tota l'estona.